Bé, jo aquest poema l'he fet quan ja en tenia més de 40 i no sé si jo quan tenia 17 anys mirava cap endavant, però quan hi vaig fer a la Meritxell el dia que em feia 17 em va semblar que en aquella edat havies de mirar cap al futur. Jo no crec que ho hagués fet. Però el poema em val per avui i per mi, per ara i per tot. Un dia cauré pel barranc i em clavaré la patacada. I un dia em llançaré a l'abisme i em salvarà un àngel. I un dia us donaré la gran sorpresa. I un dia passaré de tot. Un dia em senyalaran com a culpable i un dia em cuidareu com a una estrella. I un dia trencarem tots aquests motllos i passaré de tot. Un dia seré massa, un dia seré xunga, un dia seré el vent que tomba els arbres i un dia inventaré un sentiment nou i un dia passaré de tot. Tots els amics ens partirem de riure, tots els imperis s'ompliran d'amors, baixaran les barcasses amb la fruita i passarem de tot. I un dia, potser, faré un pas endarrere, però un dia no hi haurà ni qui m'aturi. I un dia muntaré una festa. I un dia passa.